Atenció, hi ha una notícia d'última hora en el que Rússia li ha declarat la guerra als Estats Units. Hasta aquí els informatius d'avui. Bona nit i que passeu un bon fi de setmana. I didn't confirm that only they found difficult to put out because the plane landed. Xics, tenim que idear un plan per a salvar el president. Estic d'acord, anem i salvem. Però anem en sigil. Podrien haver civils. Jo propose batalla de ser cool a l'americana. El presidente está baix. James, no. Maldita sea, James. Aguanta, James. Aquí está. Presidente. James. Aguanta, James. ¿Qué ha passat? Bé. Estàs bé, James? Què veu, home? Joven. Deberían informativo una noticia de última hora en la que els Rangers van rescatar al president Obama i el van portar a la Casa Blanca. Hi ha 3 morts russos i un Ranger ferit. Obama negociarà aquesta setmana amb Rússia per a terminar aquesta guerra i firmar la pau. Que tingui una bona setmana. Gràcies per resgate, xiques. Estic eternament agraït i es nota que sóc els millors Rangers dels Estats Units. Senyor president, per aquesta nació faré això i més. Gràcies per representar també els nostres valors. Ens preparem durament per a aquestes operacions especials. I es nota. Gràcies, president. Ha sigut tot un honor. Gràcies. ¿Qué palacio?
Sex bomb, you're my sex bomb. Venga, va. Ya está. Tío, va. Terminé de meter de la noticia de última hora. Se declara la guerra a los Estados Unidos por el motivo nuclear. Nos dice la última hora, Rusia le declara la guerra a los Estados Unidos por un motivo nuclear, según informa el New York Times. Terminé el informativo en una noticia en la que Obama me ha comido los cojones. Six. No puedo, corte. Six. Tenéis que ir a un plan para rescatar a los niños. Yo estoy de acuerdo. Atendente solvente. Pero podrían haber... Six. Tenéis que ir a un plan para salvar al presidente. Estoy de acuerdo. Atendente solvente. Pero anem amb sigil. Podrien haver el civil. Preventiva. Es que no aguanto, coño, es que luego le pierdo la cara. Six. Tenéis que ir a un plan para salvar al presidente. Estoy de acuerdo. Atendente solvente. Pero anem amb sigil. Podrien haver civil. Yo propuse pate.